són 8:45 del matí i acabem de sortir d'aquí de la casa rural de Fuenterrobles i ens anem cap a Salamanca. Esperem tenir un bon dia i ja us anirem informant. Adéu! Bon dia, 8:45 del matí. Acabem de sortir de la casa rural de la família Rieros a Fuenterrobles. Hem dormit de conya, hem estat molt bé i ara ens disposem a sortir, començar la nostra jornada d'avui per anar cap a Salamanca. A l'espectacle del temps fabulós, fa fred, però bueno, bé. I després? Sí, home. Bon dia. Ja és una mica més... Talla, talla. Segueixo. Bon dia. Ja és una mica més de 1:15. És que ja, aquesta és la quarta vegada que gravem. És 1:15 del matí, 8:15 del matí. Acabem de sortir de la casa rural de la família García de Robles i ens dirigim avui i ens anirem cap a Salamanca. Hi ha un tio aquí dintre que ronca que no veus tu. Vinga, adéu. Collonut, Fort! Que guapo. Ala, ala. Ale, ale. Mira. Beguda fresca, Coca-Cola! Però no es dona tan llauna. La sorpresa! Porto aquí el Bonadero! Porta el cap. Tanca, tanca. Bueno, la llei de la gravetat us la demostrarem ara. Si la barqueta es tomba, nena, no tinguis por. Que friqui. Bueno, estem a punt d'arribar a Salamanca i la veritat és que ja... El sol ens ha transtocat una mica. Bueno, però tenim fresquet.
Sí, bona tarda. Amb el senyor Artur Mas, si us plau. Sí, de Jordi Vilajoan, de Sant Climent de Llobregat. Sí. Hombre, Artur, què tal estem? Bé, escolta'm una cosa, mira, estic aquí a Salamanca, que hem arribat amb el Gerard, que estem fent la via de la Plata, en bicicleta, ¿vale? Escolta, estem a la porta de l'Archivo General de la Guerra Civil Espanyola. Necessites algun document més? Perquè aquest és el carrer, ara li diuen Gibraltar, però fa una petita... Fa poc es deia Calle del Expolio. Sí, vols alguna cosa aquí o ja ho has encarregat tu, això? Ja t'ho portaran? Vale. No, si no entrem i ho agafem, tu, vull dir, no tenim problema, eh? Vale, d'acord. Vale, Artur, adéu, bona tarda, adéu. Diu que no, que ja el portaran ells.